haurem d'imaginar que la paraula és una persona humana que mos conta tot el que ha dit passar per la bassa durant molts anys i també el que li han contat referents en els aconteixements del resta de Maracap. Nosaltres som un grup de benacorins que venim en representació dels pobles per demanar-nos un hospital. Un hospital? Què se vol que demanau? No, de cap manera, no crec que vol aconseguir així. Ens haurà d'explicar les raons d'una negació tan rotunda. No me conformo amb un xip, però o un no tan sec, eh? Senyora, una mica més de respecte a la meva persona. No toler que m'empipin d'aquesta manera. A més, jo no som el ministre, som el seu secretari. Ja vos ho dirà ell. Escolta, els ciutadans de la comarca de Maracà. Escolta-ho, senyor. Els ciutadans de la comarca de Maracà consideren que ja és ben hora que es faci un hospital. Només demanam la tractament just. Ja estem farts d'anar a Palma per un costipat qualsevol. Palma teniu Sant Moreta, un hospital molt gran i molt ben dotat. Que creus que ja n'estem ben aquí? Nosaltres opinem el contrari, senyor. És de fa. El tenen tot, i hem de ser part forana. Fa massa temps que anem per repòs. Ja han dit prou. Voleu un hospital? I s'ha acabat. Idò, anava a viure a Palma. Els informes tècnics manifesten que l'hospital s'ha de construir a Palma. Perquè me n'acord, no hi ha prou a dir. La sogra ingressada a l'hospital. I tant de falenim no el tenim. La vos queixeu, que no ho havíem tingut tan bé mai. Oh, senyora, massa estem contents de tenir remei tan a prop. Però bueno, i de te l'han operat, la teva sogra? Despetja. El tenia massa gros. N'hi han tallat un tros. Però això que li queda, sempre anau de broma de les xogues, com s'ho feia. La veritat és que ha anat tot molt bé. I per mi donarà el salta. Me sap una mica de greu, perquè mos ha tractat tan bé. Jo tant en tant hauria de donar una passadeta. A més, mentre la tenim aquí, estem molt tranquils. Gracias.
no, no hi ha res. Jo volia parlar. Però estem milgant, ja ho diràs. Jo, Val·la Montoni, jo volia demanar-vos... Doncs bé, no entenc, digues que no me'n demani. Altres coses pot ser que sí, que els t'acollirà. Però digues d'una vegada, eh? Mireu-la, Montoni. Jo estic molt la Beleta, la vostra filla. I com que aquesta estimació és prou seriosa, volia demanar-vos per entrar dins la vostra... Hòstia d'alba! I per això tantes anemòries. Clar que pot entrar, home, com si entrasses a la teva. Gràcies, la Montani. Gràcies. Un moment. A veure si ho entes. Lo que tu vols és festejar la meva vida. I això són filles d'altre paner. Jo l'estimo en locura de Bèlata. I no permetré que ni tu ni ningú li faci mal. Si m'entens que t'has volgut aprofitar d'ella, la lleutada que te pegaré se sentirà fins a la base. No vos comprendré, la Montani, vos comprendré. No em passeu ànsia, no em tindreu queixa de mi, no t'entraré molt bé. I com a Sara, la preparació de les noces. Però no creieu que el noví tingués ni més avantatges ni més llibertats per costat de la novia. No, ja, la Sara, seguia vigilant, mirant de rull per damunt els vidres de la novella. El noi s'havia de conformar perquè iniciar la novia quan se s'ha de venir. Jo! Ja ets la tercera vegada que entro a la sala. Està com un cap. Quan hi ha fumant l'espera, està com un cap. I no em parla de xiquillo vente conmigo. Perquè ell que me crida. Imagina't que el xiquillo són jo i que tan emocionat. Perto el món de vista! Ei, Bernadet, sembla que aquesta dona t'ha encisat. No sé si m'ha encisat o si m'ha encisat, però quan ho veig? Com ho sentiu, mestre? Sí, aquí no hi ha bona mesura. Que toca, eh? Posa un mob a la barra. Posa la mà, per favor. Que se va, se camina.
escoltant un tren. Insostenible. Per això, mos constituïm en assemblea perquè cadascú de nosaltres expressi el seu parer. Qui vol començar? Bé, jo. Ja estic fart. Ja estic fart. No volen ser titelles en mans de polítics, banquers i multinacionals. No toleraran la mercaderia sense ser en mans. No volen ser esclaus del mercat. Sí. Menys impostos, les rentes més baixes, dret a una vivenda digna, a la feina, a la cultura, a l'educació, a la implicació política. Sí, molt bé. Està molt bé. Però, i si mos centrava en un tema de manera? Sí? Sí, sí, sí. Si vos fixava en sols de la ONU i dir s'esperava de majoria, és que fa pena, eh? I perquè fugir de manera s'esperava de l'artida. Per què s'han tancat tantes de fusteries que hi havia a Manacor? Per què s'han introduït tant de mobles de la fora? Mos havien fet creure que sempre en tindria una feina i es van sobrevalorar les vivendes hipotecades. Sí, i avui ens trobam amb un acomiadament laboral quasi lliure i ens acorden les coses. Per això mos ha passat perquè hem viscut per damunt les nostres possibilitats. Hem viscut com a rics, sent poc. Que van de menjances i no dir res de l'hospital de Manacor. Aquí a Mallorca ja m'han tancat dos. Els de Teu Ben i els de la Sant. Per aquí no hi passarem. Si és necessari, anirem d'altra volta a Palma, a Madrid o a Brussel·les. I tant, que sí, també faltaria. L'hospital és nostre i ningú mor del Montarà. I jo sé pel que m'han dit. Ja comencen a desmantelar el laboratori. No mos feien quedar aquí denunciant aquesta situació. Hem d'estar units per ser forts. Sabem què volem i ho aconseguirem. Quatre dinyades i un polític no saben què vol dir Quintanaro. Ja fa molts anys que hem de fer molt bé dir mallorquins, si hi ha qui sou. Gimnasios.